Bon dia, Estels. Ja duim 10 setmanes d'estat d'alarma, però a poc se van veient canvis. Estem ja acabant aquesta fase 1 aquesta setmana i vull dir que la fase 2, aquestes classes de ioga ja les podrem fer presencials en el local d'Estat de Llevant. Els dilluns, en el carrer de la fàbrica, els vostres referents vos avisaran per saber qui pot anar i no en aquestes classes perquè ho estem organitzant en petits grups. Anem a començar aquesta classe. Tanquem un moment els nostres ulls, sentim el nostre cos, sentim la nostra respiració, sentim els sons que ens envolten i anem a una pràctica de respiració completa, mà dreta damunt el pit, mà esquerra damunt l'abdomen, inspira profundament i nota com el pit i l'abdomen van cap amunt, cap a de fora, expira i treu tot l'aire. Repetint la pràctica, inspirant, expirant. I tercera i darrera pràctica, inspira, agafa aire i expirant, mollant tot l'aire. Molt bé, ara retirem les mans del pit i de l'abdomen, tanca per un moment els teus ulls, ves sentint aquestes sensacions de relaxació que ens indueix aquesta respiració completa i ens preparem per l'encalentiment articular. Per això estiraràs les teves cames cap endavant i començarem amb les pràctiques creuades. Comença amb els dits de la mà dreta i dits del peu esquerre. Atenció, estirem el braç, inspirem, estira dits de mà dreta, peu esquerre, expirem, flexionem, repetim pràctica, inspira, obri, expira, tanca, inspirem, obrim i expirem, flexionem. Mantenim aquesta tercera pràctica estàtica i sortim. Inspira i relaxa. Tanca per un moment els teus ulls, observa i continuem amb la següent pràctica. Ara braç esquerre cap endavant i atenció, inspirem, obrim, expirem, flexionem, inspira, separa dits de la mà i del peu contrari, expira, flexiona i tercera i darrera pràctica, inspirem quan obrim, expirem quan tancam. Mantenim aquí la pràctica estàtica uns segons i sortim inspirant. Molt bé, relaxa el braç esquerre cap enrere, tanca els teus ulls, observa i sent després de cada pràctica. Continuem amb l'encalentiment, braç dret cap a davant, junta el dit de les mans i ara apunta el dit de les mans, dit del peu contrari cap al sostre i apunta cap en terra. I repetim, inspirem quan pugem cap amunt, expirem quan flexionem cap a baix, inspira, puges i expires, davalles. Molt bé, mantenim aquí la pràctica estàtica uns segons i per sortir inspirem amunt, expirem, relaxam. Observa, sent, respira. Bé, mateixa pràctica cap a l'altre costat per compensar braç esquerre cap endavant, junta el dit de la mà esquerra, inspirem amunt, expirem, baixam, inspira quan puges, expira quan davalles, inspirant pujant i expirant flexionant. I practicem aquí, aguantem la pràctica estàtica durant uns segons i per sortir inspira cap amunt i expira, relaxa, tanca per un moment els teus ulls, observa els efectes de la pràctica. I a continuació ens preparem per la següent pràctica. Duràs tots els braços cap endavant, flexiona el genoll esquerre, agafes per davant, estires el braç dret, gira't la palma de la mà cap al sostre, inspirant, agafa aire, expirant, flexionant colze, el genoll contrari, inspires, estires, expires, flexiones, inspirant, allarga, expirant, flexiona. Mantenim aquí la pràctica estàtica, respirant i per sortir inspirant. I ara relaxa els braços cap enrere, tanca els ulls, sense diferències entre la part dreta i esquerra del teu cos i ens preparem per compensar aquestes diferències. Dos braços cap endavant, ara el genoll dret és que flexiona, s'estira el braç esquerre, gira't la palma de la mà, inspira, agafa aire, expirant, flexionant,
Inspira, estira. Expira, flexiona. Inspira cap endavant. Expira, flexionar. Mantenim aquí pràctica estàtica número 3. Per sortir, inspires de nou cap endavant. Expires, relaxes, tanques els teus ulls. Bien, i anem a la darrera pràctica d'encalentiment d'avui. Col·loques les mans damunt els genolls o damunt les cames. Pràctica cervical. Inspirem cap amunt. Expirem baixant. Inspira quan puges. Expira davalles. Inspires amunt. Expires a baix. I atenció, inspirem, t'atures en el centre i expirem, te'n vas cap a la dreta. Inspirem centre. Expirem esquerra. Inspirem a davant. Expirem de costat. Inspires. Expires. I darrera pràctica, centre, dreta, centre i esquerra. Molt bé. I ara inspirant, tornes en el centre, aturant la pràctica, relaxant aquí per uns instants, tanca els teus ulls. Molt bé, i ara inspira, obri els teus ulls perquè ja estem preparats per continuar amb les pràctiques d'avui. I avui a nivell de Hatha Yoga, de postures, farem una sadhana. Una sadhana són una sèrie de pràctiques juntes que nom Chandra Namaskar. Chandra Namaskar significa salutació a la lluna. Sabeu que vam practicar Surya Namaskar, la salutació al sol, i avui farem aquesta que és a la lluna. Per començar, ens hem de col·locar de genolls en el principi de la colxoneta. Molt bé, ajusta aquesta postura, que el seu nom és Vajrasana, sabent que estàs ben col·locada, l'esquena ben recta, i aquí comencem la pràctica de Chandra Namaskar. Atenció, començam amb cama dreta, inspira, estira't la cama dreta cap endavant, mans en prana mudra davant del pit. Expirant, estirem els braços cap endavant. Inspira, obri braços en creu, expira, la mà esquerra se'n va en terra, la dreta cap amunt. Inspirant, braços en creu, expirant, molt girant els braços cap a la dreta. Inspira, tornes en el centre, expira, mans en prana mudra en el pit. Inspirant, molt anem a la muntanya. Col·loca't a la muntanya, des d'aquí inspira, cama dreta cap amunt, ben estirada cap al sostre, expirant, baixant cama dreta i bon anem al devoto. Front en terra, estira bé la teva esquena, inspirant, pugem el Bhujangasana, la postura de la cobra, expirant, voltem el cap a la dreta, inspirant, tornem al centre i expirant, tornem a la posició inicial. Això és mitja pràctica de Chandra Namaskar en cama dreta i a continuació farem l'altra mitja pràctica en cama esquerra. És una postura una mica avançada, no te preocupis si no la pots fer, practica altres vídeos que em feixi que no te va bé. Continuem ara en cama esquerra, atenció, inspirem cama esquerra cap endavant, mans en prana mudra. Expira, estira els braços cap endavant, inspirant, obrim braços en creu. Expirant, la mà dreta se mantén, l'esquerra cap amunt. Inspira, braços en creu. Expira, gires cap al costat esquerre. Inspirant, en el centre. Expirant, prana mudra. Inspira, anem a la muntanya. I des d'aquí expires, cama esquerra cap amunt. Inspira, baixa't la cama esquerra, te'n vas al devoto. Inspirant, vas cap a la cobra, Bhujangasana. Expira, gires el cap ara cap al costat esquerre. Inspirant, el cap en el centre. Expirant i tornem a la posició inicial de Vajrasana. Molt bé, i doncs això és una pràctica completa de Chandra Namaskar i després d'això ja te pots tombar directament en postura de relaxació de Shavasana. Tomba't en terra, sent que estàs còmode, cames separades, braços separats, sent la teva respiració, sent el batec del teu cor i manté aquesta postura durant uns minuts relaxant, amollant el teu cos, amollant la teva respiració, deixant que la teva ment entri en calma.
I quan tinguis aquesta sensació, a poc, vas sortint d'aquesta pràctica, te col·loques en postura de Sukhasana per cantar tots junts el mantra Om Shanti de final de classe. Om Shanti, Shanti, Shanti. Moltes gràcies, fins aviat. Molt bé per l'estat de llevant. Un bes a tots.